Carmen, Jaume, tengo una sorpresa para vosotros. ¿Ah, sí? Sí, sí, sí. Ah, buena. No he dicho nada. Buena, buena. Dulos tampoco, producción ha sido muy discreta. Y quiero anunciaros que se hizo famosa como presentadora... No, vaig a dir en català, tu. Digo en català, va. Es va fer famosa com a presentadora de televisió. O sigui, estem parlant ja d'una... De una persona reconocida. Ah, exactament. Muy bien, Carmen. Veo que te das cuenta de las pistas y los detalles. Es que estudio yo. Bien. Trabaja, ha treballat com a actriu de doblatge i amb el cine ha actuat amb alguna pel·lícula com Héroes. I ara és la protagonista de Regression. Ah. Avui ens acompanya... Elsa Anca. Bona tarda, Elsa Anca. Hola, molt bona tarda. Com estàs? Gràcies per estar aquí en directe a Vida Sana, Cope Catalunya. Escolta, no m'ho puc creure. Pues sí. Estic... Escolteu-me, no, que estic molt contenta de parlar amb vosaltres i dir-vos que a la taula doncs, teniu a la Carmen, que és una bellíssima persona, mejor professional i casi hasta puedo presumir que un cachito de amistad sí que tengo suyo, ¿no? No tienes un cachito, bombón. Carmen, por alusiones. Mira, se me saltan las lágrimas porque eres una persona fantástica, a mí cuando me lo ha dicho Dani que estabas. Además, yo no sabía que tú habías hecho esta película, me lo ha dicho Dani, cosa de lo que me alegro muchísimo, porque tú sabes que he dicho muchas veces y lo sigo diciendo, a ti la gente no te valora profesionalmente lo suficiente, tú eres un pedazo de profesional y eres un pedazo de mujer. Oye, Carmen, no, van a ver que somos buenas amigas, claro, porque así solamente hablan los amigos. Pero aquí hay que decir las cosas como son y yo estoy encantadísima, encantadísima de saludarte. Vamos a ir al lío. Elsa, gràcies per estar aquí. Després tinc una sorpresa. Tenim una sorpresa també per tu, però ho deixarem cap al final. Amb els últims anys, Elsa, has estat la imatge i el model de salut i vida en forma d'entitats representatives aquí a Catalunya. Tu, personalment, què fas per portar una vida sana? A veure, a mi sempre m'ha agradat, quan era molt joveneta m'agradava molt l'estètica d'una dona fitnètica. M'agradava l'estètica. Jo era jove, vull dir, tens altres valors, altres pensaments i altres coses a fer a la vida. Però dedicar-me a fer algun tipus d'esport i de cuidar la meva dieta, que no vol dir una dieta, i segurament ho explicaria millor la doctora, no? Dir una dieta no vol dir de cap a sis ganes, sinó d'intentar alimentar-te bé, no? De coses que tinguin, bueno, els nutrients que necessites i que t'ajuden a fer esport, etc. I amb els anys, doncs, m'he adonat que ja no és el que compta l'estètica, el que passa és que sí que visc d'aquest entrenament o d'aquesta feina que feia abans, de picar piedra, no?, per tenir ara el cuerpo que tengo, i home, una mica vius del crèdit aquest, i ara el que m'importa més és la salut. I la salut va molt lligada a això, amb un exercici físic sempre que puguis, a tenir una cura a la dieta, això no vol dir que estiguis amargat o que deixis de menjar les coses que t'agraden, i després, com hem parlat moltes vegades també amb la Carmen, estar bé amb un mateix, no?, per dins, i això ajuda molt amb les teràpies i tractaments. Tu estàs molt bé de totes les maneres, Elsa, per dentro i per fora. Ahí va, però déjame que diga una cosa desde el punto de vista profesional, porque esta señora sale en revista y sale fantástica, y yo lo digo y lo confirmo, igual que digo que la Lomana tiene hecha una dermolipectomía, ¿vale?, que lo digo aquí. Vamos a tener un debate sobre esto, operaciones de famosos. En el caso de Elsa Anca, no hay Photoshop cuando se ve la fotografía, no hay truco ni cartón, y la conozco desde el punto de vista profesional. Es decir, que la he tocado. No sé, porque a mí se me nubla la vista cada vez. me ha visto ahí en paños menores. En paños menores. Vamos a la peli. Elsa, si quiero saber la peli. Elsa, a ver, parlem de la pel·lícula. Com aquell, quiero hablar de mi libro. Parlem una mica de la pel·lícula. Interpretes el personatge de la científica Felicia Sachs. Com és el teu personatge? A veure, la veritat és que, us ho dic de veritat amb la mà al cor, això tot m'ha vingut de sorpresa, vull dir, perquè amb la proposta d'aquesta pel·lícula va ser el seu director, que ha estat company meu a l'obra de teatre que vaig fer, el Jean Frank, no? I, bueno, em va dir, escolta, mira, m'estic ficant en aquest lío i he de comptar amb tu, i jo, sí, no? Això que fem entre els amics, jo me meto contigo, vamos, de cabeza al río, ¿dónde vamos? Vull dir que porta'm de la mà, no?, sense preguntar res més, no?, a canvi de què o res. Vull dir, jo penso que quan et truca algú i et necessita, doncs... Però ja no ho fas perquè si un dia tu necessites, no? I aleshores, bé, em vaig veure engrescada i de cop i volta em va dir, no, tu eres protagonista. I jo, bueno, escolta'm, però tu em dirigiràs i tal. I clar, jo em poso les teves mans. I bé, va sortir aquest projecte, ha fet moltíssima il·lusió perquè ja sabeu
econòmicament la cosa està molt malament, i aleshores aquestes coses s'han de fer amb moltes ganes, amb molta il·lusió, perquè diners no hi ha, no? Apuntar, Elsa, que és una producció de Juna Films, que actuen actors de la talla de Fernando Arrabal, Roger Correcte. Pera, el Santi Ibáñez, entre altres, evidentment tu també, i sí. que aquesta pel·lícula representa un gènere que es diu postpànico. Què és això? Sí. Hòstia, això li has de preguntar millor al director, però jo quan ho he vist encara no ho tinc molt clar. Uh-huh. És una pel·lícula d'un futur immediat i bueno, té algunes escenes, jo no les he vist, les parts més heavies no les he vist. Jo sé que sóc molt dolenta creant un programa que penso que salvarà els éssers humans, no?, de la tragèdia que nosaltres mateixos ens hem ficat a... No respectant la natura, no respectant tot això, però bueno, és una doctora una mica grillada. I afortunadament, com tu esmentaves, amb els actors que he coincidit, la primera meva escena va ser amb el Roger Pera, que és també una altra de les persones que contigo me voy metido de cabeza donde sea, no? Vaig fer la meva primera escena amb ell i això és com, saps, d'escorxar una ampolla de cava. I la veritat és que s'ho han currat molt bé perquè el ressò que està tenint és molt important i jo penso que és un... Ja t'ho dic, una feina feta amb moltes ganes i molta il·lusió i que almenys es mereix aquest reconeixement. Elsa, que se'ns acaba el temps. Escolta'm, quan s'estrenarà? I jo parlo tant. Oi? No te gusta, no? Quan s'estrenarà la pel·lícula per anar fent cua, vull dir? No sé, carinyo, això, quan algun distribuïdor, jo què sé, això ja són parts tècniques que t'ho ha de dir el senyor director, el senyor productor, etc. Ja li preguntarem al director i al productor. Sí, l'hem de localitzar ràpidament i a veure. Tenia una sorpresa per l'Elsa. Elsa, hem decidit tot l'equip del programa Vida Sana Còpia Catalunya, igual que hem decidit avui que el doctor Joaquim Barraquer serà el padrí del programa durant tota la temporada. Pues, sí. Donat la teva implicació amb la imatge, amb la salut, amb la bellesa, l'amistat amb la Torrejón i tot, ets la madrina oficial del Vida Sana Còpia Catalunya. I tanto que sí. Bravo. Mira, la veritat, eh? I t'esperem aquí un dia en directe per fer aquí un cafè amb la Carme, parlar una miqueta de salut, de bellesa. I més coses que estàs convidada el dia que vulguis. Escolta'm una cosa, ja que sóc que és el meu fillol, quan vulgueu, mira, jo ja m'agafo el telèfon, el que sigui. Eh? Vale. El meu fillol s'ha de cuidar. Tenim moltes ganes gràcies. De conèixer-te personalment, estarem home. Estarem encantadíssims de que siguis aquí amb nosaltres, el Vida Sana. Un petó molt fort a tots. Un beso, bombón. I a tots els oients, que sapigueu que tenim una altra cita. Carmen, Jaume, demà, divendres. 7:10 a 8 de la tarda, a la sintonia de COPE Catalunya. Continuarem amb la tònica. Famosos, metges, especialitats, de tot. Com sempre, allò, que quedi bé, que diem nosaltres. I el que diem sempre, vida sana! Adéu!